I no deixem el món de la cistella perquè avui hem conegut els emparellaments de la Copa del Rei que es disputarà a Gran Canària entre el 16 i el 18 de febrer. El vigent campió, el Real Madrid de Rudi Fernández i Sergi Llull, s'enfrontarà a l'Unicaja per un lloc a les semifinals. El seu rival serà el vencedor del duel entre l'Iberostar Tenerife i el València Bàsquet de Joan Sastre i Sergi García. L'altra banda del quadre ens deixa l'enfrontament estrella dels quarts entre Barça i Baskonia, a més del maig entre l'equip anfitrió, el Gran Canària i el Fuenlabrada.